Evidentment, els grups humans tenen una ideologia, s'organitzen entre ells, i jo, per exemple, soc responsable de comunicació i lingüístic de la intersindical Educació, de la sectorial, i per mi és un gust, és a dir, jo veig que els partits polítics en general funcionen poc i pensen poc en la llengua, però ho he de dir, la meva organització té molts problemes de molts tipus, entre d'altres que tenim un 2% de representants sindicals en aquest país, un 2%. Quan dèiem el 2017, aturarem el país, i jo els deia, sí, però amb qui? Amb qui? Vols aturar el país, col·lega? Amb qui vols aturar els centres de treball, exactament, no? Però el tema de la llengua tothom ho té clar. Mai he fet cap proposta sobre llengua a la intersindical i ningú hi ha posat cap pega, i no només això, sinó que tothom té claríssim que és el més alt de totes les prioritats. Perquè com que té a veure amb l'existència del nostre poble, al final, per què coi existeix la intersindical i no ens anem tots a UGT o a Comissions Obreres si no és per l'existència de la llengua que ens identifica, és a dir, la llengua del nostre poble, és a dir, la llengua catalana. Per tant, això ho tenim tots claríssim. Llavors, va sortir fa poc ara una enquesta d'usos lingüístics, no sé si us sona. Abans que sortís, el primer que em preguntava jo, perquè ja ho sabia, que el primer que em preguntava és quants mesos estarem tots plegats, perquè ja sabeu que el principal tret d'identitat dels catalans no és la llengua catalana, com deia ara fa un moment, sinó que és el victimisme. Ja ho sabem, Tot ens ho fa la globalització, tot ens ho fa el món, nosaltres mai no ens fem res dolent, nosaltres som éssers de llum i éssers purs. El primer que em vaig preguntar és quants mesos estarem com Marat tallant-nos les venes, l'heu vist, no? La imatge aquella de Marat tallant-se les venes allà a la banyera i mig mort, quants mesos estarem així dient que malament que està tot, el que no va poder fer el franquisme ho està podent fer ara l'estat espanyol, etc. I bueno, Déu-n'hi-do el que dura la depressió col·lectiva, perquè som un poble, jo sempre ho dic, ciclotímic. Avui aquí, davant de la plaça, davant de la biblioteca, hem vist dos nanos negres que parlen en català. El català està salvat, fantàstic, tot va molt bé. Ai, no, però és que el meu net parla en castellà amb un altre nen catalanoparlant. Sabeu que això passa, No només a Barcelona, punyeteros, que aquí que té 10.000 habitants també passa. Ja està, el català està perdut. Ei, si jo fos un immigrant ucraïnès, el meu país s'estan matant, La meva família s'ha quedat allà, l'estan matant, jo vinc aquí i veig dues comunitats lingüístiques. Una, de normal, que no té el mal costum de canviar de llengua, tot i que l'haurien de tenir, per respecte a la llengua al lloc on han anat a viure, no? Clar. I un altre grup social, una altra comunitat, que es queixa que tothom li fa tot, que no, que quin desastre, i que a més, em culpa a mi, immigrant, em culpa a mi, de que la llengua desaparegui quan ells mateixos a mi em parlen en castellà. Això es fa, Això ho fem, els catalanoparlants. Ens queixem dels immigrants quan nosaltres els hi parlem directament en castellà. El primer que faria jo és dir, mira, escolta'm, jo no vull problemes, ja tinc prou problemes al meu país, me'n vaig amb el grup normal. Vosaltres també ho faríeu, això. Per tant, encara és una heroïcitat que hi hagi molts nouvinguts, més del que ens pensem, de vegades, que diguin, mira, escolta'm, jo vull ser català també, jo vull parlar català i tal. Tenint en compte la nostra actitud perdedora. Deixeu-m'ho dir en anglès, que queda més guai. La nostra actitud de losers. Per això els joves catalanoparlants diuen, tinc moltes ganes de parlar castellà. Tinc moltes ganes, perquè veig aquesta gent que m'han ensenyat a canviar de llengua, el meu papa, la meva àvia. Escolta'm, tu, deixem-ho córrer. No és perquè sí, però que el papa i la iaia han parlat castellà, no és perquè sí, és perquè ens han baquetejat que ha donat gust. Com totes les llengües subordinades. A Catalunya Nord els deien a l'escola, inscripció, a l'entrada a l'escola, sigueu nets, parleu francès. Per tant, si parles català ets brut. Això cala psicològicament. A la meva àvia, li van dir a Lleida un guàrdia civil, no me ladres perra catalana. Per tant, és a base de baixar l'autoestima a la gent. Keanu Reeves, no sé si us sona, el Keanu Reeves és un actor mestís, si no m'equivoco, amb sang índia del nord. Ell és un actor amb molta sensibilitat pel tema de les llengües, diversitat lingüística, i va dir, avui dia ja no calen genocidis, ja no cal el que va fer Hitler amb els jueus de vinga, 6 milions a camps de concentració i fons crematoris, ja no cal. N'hi ha prou, això ho dic al primer capítol del llibre, amb abaixar-los prou l'autoestima als parlants d'una llengua o d'una cultura perquè sentin autoodi i ells mateixos es prenguin la cicuta que els ha de liquidar. I nosaltres estem en aquesta fase, en una fase d'autoodi profund que té causes històriques, evidentment, té causes històriques. A mi em diuen, no pots obviar que
Sí, molt bé, què voleu, que us faci la classe d'història, que ens trobem tots a plorar. Ai, és que ens han paquetejat molt. I jo sempre dic, no, jo he de fer un discurs i nosaltres hem de fer un discurs d'exigència amb els catalanoparlants. Perquè què hem de fer? Plorar del passat? Plorar del que li van dir a la meva àvia? Quin efecte lingüístic té això de futur? Oi que no en té cap? Per tant, hem de ser autoexigents. Jo només vaig per la via de l'autoexigència, com a col·lectivitat. Per què? Perquè al final, com deia la Carme Junyent, si una llengua desapareix és perquè els seus parlants no tenen prou autoestima lingüística. I això és així. I jo sempre dic, sí, els polítics no fan la feina, ja ho sé. Els polítics, el gimnàs municipal de Sant Sadurní, si és que n'hi ha, no ho sé, públic. Les classes dirigides en què es fan? En castellà. El camp de futbol en què parlen? En castellà. Els polítics haurien de fer aquesta feina, però els parlants han de tenir una mica d'autoestimina. Per tant, jo què us recomano aquesta nit? El que us recomano és que us tanqueu el lavabo de casa vostra, us poseu una tira aquí i us injecteu autoestimina. Perquè això és el que necessiten els catalanoparlants, que tenen l'autoestima per terra, perquè han après la submissió lingüística. Per tant, mira, un dia em va sortir en una xerrada una frase que m'agrada molt i finalment la vaig poder col·locar en un article. De vegades em venen frases bones i dius, hòstia, tu, és que no la puc col·locar en aquest article, a veure quan la col·loco. La vaig col·locar fa 2 articles, que és: una nació no és una administració. Una administració no és Jordi Pujol i Convergència. Ho sento molt. Jordi Pujol va dir, no, això d'Òmnium ja fora, ja està. Ja hem superat el franquisme. Tranquils, del català me n'ocupo jo. Però Jordi Pujol no era el rei sol, ni ell era Catalunya. M'explico? Perquè una nació és un conjunt de gent que exigeix la preservació dels seus drets. Que, per cert, tots aquests anys de procés, què ha exigit la preservació dels drets dels catalanoparlants? Quantes manifestacions han fet davant dels seus dels partits polítics per exigir que es complissin, atenció, les lleis vigents en matèria lingüística que han aprovat els jutges neonazis i fumapuros del Tribunal Constitucional? Les lleis que hi ha vigents aquí a Catalunya les han aprovat els fumapuros. Per què no es fan complir? Pregunto. Els ajuntaments, el govern de la Generalitat, les diputacions, per què no es fa complir això? No? Ells no ho faran, jo això ho tinc clar. Jo he parlat amb consellers d'Educació i tal. Per exemple, una consellera d'Educació de l'anterior legislatura, d'un partit que es fa dir independentista, li vaig dir, escolta'm, jo soc professor, a mi m'han de votar els professors, li vaig dir, però l'educació va d'alumnes. Tinguem-ho clar, l'educació no va de professors, l'educació va d'alumnes, de formar noves generacions, etc. Jo li vaig dir, per què no actives la inspecció, si cal, ara exagero una mica, per trencar les cames als que no fan la classe en català. Perquè fer les classes en català té a veure amb les normes de convivència, que nos hemos dado entre todos. Tots ens hem donat les normes de convivència. Per tant, jo sempre dic, els profes tenen drets laborals, però els drets lingüístics de qui són? Dels alumnes. Per tant, si els alumnes tenen drets lingüístics, jo tinc deures lingüístics. I jo això sempre ho dic davant dels profes. I m'és igual si no em voten, me la repampifla. Els drets lingüístics són dels alumnes, tu tens deures lingüístics, no? I sabeu què em va dir la consellera d'Educació? Em va dir, no imposarem la llengua als profes. I jo li vaig dir, aleshores tu el que m'estàs dient és que els profes tenen dret a imposar la llengua de la seva elecció a 30 alumnes. Ho enteneu, no? Quan diu no imposarem... I jo li vaig dir això, i què va fer la consellera? Va callar. I ja està. Ai, perdó, no era la consellera. Era la subdirectora general d'Inspecció Educativa. Perdó, no era la consellera, era subdirectora general d'Inspecció Educativa del partit d'allò. Per tant, necessitem una mica d'autoestima i d'apretar una mica més els polítics. Ells han de fer la seva feina. Fixeu-vos, l'última enquesta d'usos lingüístics, sabeu què deia? Que en aquest país, de 8,2 milions d'habitants, només n'hi ha 300.000 que siguin fidelingües. Deduïu què vol dir fidelingües? Sí? Que tinguin fidelitat lingüística sempre i en tot cas. Sigui quin sigui el seu interlocutor. En un cas extrem, pots canviar de llengua. Escolta'm, si és un turista, canvies de llengua. Si és algú que no t'entén perquè porta una setmana aquí, bueno. Però com ha dit ell, no és la major part d'interaccions diàries. No, les interaccions diàries no són aquestes. Per tant, 300.000 persones fidelingües. O apugem aquest percentatge, aquests 3 centenars de milers, o s'ha acabat. Ja està. No us podeu ni imaginar la quantitat de vegades que a la gent del públic, a la gent li agrada molt parlar de política, no?
Sí, evidentment, a mi també, perquè en aquest país ha faltat política lingüística. Tu com vols parlar de llengua sense parlar de política? Com vols parlar? La llengua no és una cosa abstracta, no és Verdaguer, no és el segle XIX. La llengua és política lingüística, perquè les llengües van de poder, de crear espais segurs, de fer complir lleis, va d'això, va d'identificar-nos entre uns i els altres, una abraçada perquè has après català, molt bé, d'acord? Però les llengües que sobreviuen no són les que creen emocions només, són les que són útils, i les que identifiquen un poble que ha de ser obert a tothom, no? Doncs he fet moltes xerrades i la gent del públic sempre em deien els polítics, sabeu que ara està de moda, criticar els polítics. Bueno, també hi ha motius, n'hi ha motius. I em deien, clar, els polítics són uns traïdors tots, perquè clar, se'n van anar al maleter cap a Brussel·les i no sé quines històries i tal. I jo pensava, molt bé. I després, els organitzadors de l'acte em convidaven a fer una Coca-Cola, al bar del davant. I aquells mateixos que havien dit que els polítics eren uns traïdors, què era el primer que feien quan veien una cambrera o un cambrer amb una pigmentació cutània conflictiva i ho feien de manera unilateral, sense saber si l'altra persona parlava o entenia el català? Què és el primer que feien? Parlar en castellà, parlar en castellà, els mateixos que... Evidentment jo no deia res, però quan tornava d'Amposta a Castellbisbal, 200 quilòmetres, allà tot sol, enmig de l'autovia a les 11 de la nit, el primer que pensava és, amb aquest material humà, és impossible, material fungible, directament, fungible, no podem tirar endavant, perquè un poble és la seva gent. Que em sembla molt bé que hi hagi una globalització, em sembla fatal, però hi ha globalització. Tenim tres problemes, ja ho sabeu, globalització, primer problema, globalització vol dir que el que ens passa a nosaltres els hi passa a moltes altres comunitats lingüístiques, a Sud-amèrica, a Europa, a moltes comunitats lingüístiques. Per tant, quan diem nosaltres som un poble perseguit com el poble jueu, però quina sonadura és aquesta? A nosaltres no ens han posat 6 milions de persones en un camp de concentració. Nosaltres no som el poble jueu. Per tant, deixem de fer de drama queens. El que ens passa a nosaltres els hi passa a moltes altres comunitats lingüístiques. 1. Globalització. 2. El segon problema. Aquest també el van tenir bastant a Llatinoamèrica, el van tastar que va donar gust, Espanya, ja no cal aprofundir-hi més. Tercer, catalanoparlants. Els principals fantasmes són sempre els que tenim nosaltres dins del nostre cap. I jo penso que aquest últim és un dels grans problemes del català. És un dels grans problemes. Necessitem assertivitat lingüística, perquè com diu un amic meu, per cert, argentí, que poder us sona, aquest amic meu es diu Albano Dante Fachin, no és fatxa, doncs, ell em va dir un dia, diu, Gerard, la por s'encomana i la valentia també. I em va dir, estic segur que el 3 d'octubre del 2010, us recordeu, 1 milió i mig de persones a Barcelona, estic segur que si tota aquella gent hi havia un esperit insurreccional, ho vau viure aquells dies, no sé si vau sortir al carrer, jo vaig sortir al carrer, per exemple, i a Castellbisbal, uns nanos gitanos que mai ho hauria dit, anaven allà amb l'estelada indignats perquè havien pagat la gent que defensava les urnes, els tios indignats, 4 o 5, per tant, se sentien identificats amb el país. Doncs ell va dir, estic segur que si en aquell milió de persones els haguessis dit, mira, demà Catalunya serà independent, però de tots els que sou aquí, demà en faltaran 5.000, diu, estic convençut que en el clima que hi havia un 99,99% periòdic de la gent hauria dit que sí. L'autoestima, la valentia s'encomana. Sí, fem-ho. Potser demà no hi soc, suposant, això és una pel·lícula, no? Però fem-ho. La covardia també s'encomana, la submissió lingüística s'encomana, és el que encomanem als nostres fills. Un nen de 3 anys ja ho veu si tu ets un submís lingüístic o no. Ja ho veuen ells, 3 anys, Ho capten els nanos, que dona gust. Assertivitat lingüística. Us ha passat mai alguna vegada que vosaltres, suposem, que teniu l'autoestima una mica per damunt, no gaire més de l'alçada del Batum, no? Esteu aquí, amb una colla d'amics, prenent un martini el dissabte al matí, i els vostres amics fan allò que fan els catalanoparlants, el seu tret identitari, que és canviar de llengua, no? I ells canvien de llengua amb els castellanoparlants, i arribeu vosaltres, i que teniu l'autoestima una mica pel damunt de l'alçada del Batum, i vosaltres us poseu a parlar en català amb els castellanoparlants. I tot de cop dius, ostres,
Aquest Tita Freda i aquesta figatova que fins ara estan canviant de llengua, ara parlen català. És curiós, no? Us ha passat mai o no? Us imiten perquè, com us dic, l'autoestima s'encomana. Per tant, vosaltres podeu queixar tant com vulgueu dels polítics, però en el vostre entorn vosaltres sou agents lingüístics, és a dir, referents lingüístics. Sou cèl·lules positives per l'extensió de llengua catalana o negatives. No us podeu ni imaginar la quantitat de gent que us respondria en català si preventivament i unilateralment abans no parléssim en castellà. No us ho podeu ni imaginar. Jo tinc conflictes lingüístics, jo sempre parlo en català, en tinc, però en tinc pocs al llarg de l'any, en tinc molt pocs, de debò. Per tant, ens ho hem d'autoensenyar. He conegut molta gent que em diuen, com nens petits, és que no puc no canviar de llengua, no puc. Bé, no sé, si 300.000 persones han pogut, tu també pots. Va, ei, fes-te allò, posa la brúixola aquí i autoexorcitza't i fes-ho. Es pot, de debò. Ara, te n'has d'ensenyar, perquè nosaltres, us en recordeu de Pavlov? Som animals de costum, som com els gossos. Reaccionem als estímuls. Un cop t'acostumes i agafes l'hàbit ja no el perds. És a dir, jo ara ja no el perdré mai, l'hàbit de parlar sempre en català. No el perdré, ho faig amb una naturalitat tan gran que no tinc conflictes lingüístics. Ara, la gent que no ho fa amb naturalitat són carn de conflictes lingüístics. Mireu, jo fa 10 anys treballava a Trinitat Nova, a Barcelona. 100% de pares castellanoparlants. 100%. No n'hi havia ni un que parlés català. A principi de curs, arribo allà, faig la meva exposició en el meu català joc floralesc i verdegarià. Algú es pensa que algú em va dir habla en castellano? Alguna cosa devia transmetre jo? Ningú va piular i tothom ho va entendre. I en canvi, em venen profes que em diuen ja m'han dit 3 persones parlen castellà. Bueno, pot ser que algú amb mala llet te la trobis, no dic que no, pot passar. Ara, també pot passar que tu transmetis males vibracions i que dius és que ja ho poses fàcil, perquè això passa. Si tu vas amb por per la vida, perds. O com diu el meu amic el Pau Vidal, si tu surts a empatar, perds 10-0. Si surts a guanyar, amb una mica de sort, o empates o guanyes 1-0. I jo ho he vist amb ell. Ell sempre surt i no sé com s'ho fa el tio, tothom li acaba parlant en català. Fins i tot la gent més inversemblant. Ell té les seves tècniques, però ell surt a guanyar, ell no surt a empatar. Fixeu-vos si som un poble que hem arribat a un punt baixet, rondeu per Twitter? Sí? No? La vida real està a Twitter, ja ho sabeu, Això és un holograma, És un holograma. És broma, Doncs, a Twitter... No, feu bé de no entrar-hi, Twitter és horrible, Doncs, a Twitter ja la gent celebra, perquè això passa, és que avui he anat a tal lloc i he parlat en català i no m'han dit res. I dius, hem arribat al punt de celebrar que no ens girin la cara per parlar català en aquest país. Cada 2 per 3 passa, La gent celebra que no li hagin dit res per parlar català. Per tant, veieu, no? La situació en què estem arribant. Evidentment, això té molts condicionants històrics, minorització, manca de natalitat, venen molts nouvinguts. Per què? No per res, perquè generem llocs de feina precaris. Si generem llocs de feina precaris, que la gent d'aquí no vol fer, doncs evidentment la gent els ocupa, no? Llocs de feina precaris que, per cert, molta gent treballa 10 hores, això és la realitat del que passa. Gent que treballa 10 hores, amb males condicions laborals, cobrant 800 euros, a les càrniques, no sé si us sona i tal, i llavors tu com els dius que se'n vagin al consorci? A quina hora? A les 11 de la nit? A les 12 de la nit? Quan? Per tant, la situació del català tothom té clar que té a veure amb el model productiu. És a dir, té sobretot a veure amb això, amb el model econòmic. No va només d'inscripcions. Els rètols! És que tothom parla català per rètols, per 4 classes en català. No va així, no funciona així. Les llengües no funcionen així. Les llengües funcionen per, atenció, correlacions lingüístiques. Els pobles de Lleida, m'ho invento, o de Girona, on hi ha un 70% de catalanoparlants, els fills dels nouvinguts parlen català i punt! I no es plantegen de no parlar català. Perquè hi ha una massa crítica suficient per parlar català. I parlen català. I allà veus 2 nanos africans que parlen en català. I jo conec 3 germanes àrabs de Palafrugell que elles a casa
parlen en català. Joves, joves, parlen en català. Correlacions. Allà on les correlacions no són favorables, allà on hi ha un 15% de catalanoparlants, com ho fem? Com ho fem? Tothom s'adona que hem de fer coses diferents en funció del lloc del país o no? No és el mateix ser un 15% que ser un 70%. Això a vegades la gent no ho entén. No podem fer la mateixa política lingüística en una capital de comarca de Lleida que a l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè la situació és diferent. Bueno, llavors, primer de tot, ell deia assertivitat. Mira, fa poc es va morir per mi un dels millors pensadors del segle XX, que es deia Ngugi wa Thiong'o, que era un senyor africà de Kènia, que el van posar a la presó. Ell va anar a escoles d'elit, angleses, a Kènia, perquè Kènia és un país, ell ho deia, formalment independent, espiritualment colonitzat, que és el que passa també en molts llocs de Sud-amèrica. Formalment hi va haver independència, però espiritualment la cultura espanyola i castellana es va imposar, no? I ell anava a escoles d'elit angleses, i els anglesos el que esperaven d'ell, el bitxo raro, és que ho fes tot en anglès, que fos un bon canià, és a dir, un bon anglès. Però ell va fer una obra de teatre en Kikuyu. Kikuyu era la llengua del seu poble, del seu llogarret, no? I la va fer en Kikuyu, i van representar-la en Kikuyu, i el resultat va ser, en una Kènia independent, que les autoritats el van posar a la presó. Kènia era independent, però ell el van posar a la presó per fer una obra de teatre en la llengua originària de Kènia, no? Llavors ell va començar a reflexionar, va agafar autoestima i va dir, escolta, som independents però no som independents, perquè la independència administrativa no és cap independència. Les independències sempre són espirituals i mentals. I per tant, la meva pregunta és com volíem fer la independència política en aquest país en el moment en què la gent canviava més de llengua? Si tu no ets independent espiritualment, no va així. És a dir, hem volgut fer-ho al revés. Nosaltres, jo crec, hem volgut fer-ho al revés. Aconseguirem l'estat i després hi haurà nació. No, tu tens nació i potser després hi haurà estat. Sense nació, sense consistència, no pots assolir l'estat. I això, llegiu-vos el seu llibre, Descolonitzar la ment. Sense descolonitzar la ment, el català no pot sobreviure i la independència no és possible. Ja sabeu que a dia d'avui, em sap greu dir-vos-ho, jo sé que hi ha gent que li agrada molt, perquè la gent només vol optimisme o pessimisme. Jo no he vingut aquí a vendre droga. No he vingut a vendre droga, no em dedico a això, no sóc un camell ideològic. Jo conec gent coneguda, que en privat diuen una cosa, en públic en diuen una altra perquè els agrada molt que després els agafin com toreros, després de la xerrada. No he vingut a això. No hi haurà independència a curt termini? No n'hi haurà. Tothom ho veu, no hi ha ni majoria al Parlament, no hi ha res, Per tant, som una minoria lingüística, diversa, per exemple, el meu pare és nascut a Ceuta, allà al nord d'Àfrica, diversa, de molts orígens, per tant, som un poble divers. Aquestes amigues de Palafrugell, elles porten el hijab. No els obliga el seu pare, porten perquè volen, perquè és una tradició cultural, etc. Som un poble divers, som un poble minoritari, i un poble desposseït de poder econòmic. No tenim el poder econòmic que teníem. No sé si ho veieu, no controlem els ressorts econòmics. Això era fa 40 anys, ara ja no. Per tant, em dieu, quina és la solució? Fàcil, molt fàcil. Però exigeix pencar, no buscar drogues independentistes. Autoorganització popular. El 1 d'octubre va ser autoorganització popular. Mira, vaig llegir ara fa 2 anys, a Hernani, al País Basc, encara van obrir una Ikastola. Ikastola, sabeu què vol dir, no? Ikastola vol dir, aquí es parla euskera i això manem nosaltres. Que jo estic molt a favor de l'escola pública, el meu sindicat està molt a favor de l'escola pública, però escola pública vol dir escola espanyola mentre siguem a dins d'Espanya. Això ho teniu clar o no? La gent no ho entén, això. Escola pública, igual que els Mossos d'Esquadra, la gent no ho havia entès. Els Mossos d'Esquadra pensàvem que eren l'exèrcit d'alliberament nacional català i eren la policia autonòmica de l'estat espanyol a Catalunya. Doncs mira, allà van dir, mira, doncs farem una Ikastola encara, per estendre encara més, a Hernani ja n'hi havia 2, farem la tercera, tu. I què? Quin jutge hi anirà allà a dir-los que no ho poden fer? Si és seva, és propietat d'ells. Cooperativa, immersiva, basca. Per cert, per curiositat, quantes cooperatives immersives ha fet Catalunya els últims 40 anys? Algú en sap dir alguna? Fa 2 anys encara van obrir una escola de natura a Castelló d'Empúries. Jo soc de... No es paren d'obrir escoles, Montessori, no sé què.
A Castelló d'Empúries van obrir una escola de natura. Quantes cooperatives immersives dieu que s'han obert pels últims 40 anys a Catalunya? Immersives vull dir immersives, Quan dic immersives no vull dir un capellà que parla en català mentre tots els feligresos parlen castellà. Això és el que tenim ara, no? Fer la classe en català, això no és immersió. No és immersió. Immersió és tu, xiquet, respon en català. Ei, xiquets, parleu-vos en català. Immersió. Les dones del menjador, o els homes, el que sigui, català. Extraescolars, català. Tot català. Immersió vol dir tot català. Sí? Quantes escoles així coneixeu en aquest país? Pregunto. Esteu molt callats. Ei, la meva pregunta és, però com voleu aconseguir la independència si no tenim ni això? Pregunto, pregunto. Com socialitzem els nens a català si no tenim ni això? Ei, es podria fer a l'escola pública? Es podria fer. A mi m'encantaria que es fes a l'escola pública, però no ho volen fer els polítics, si ja m'ho van dir. No imposaran la llengua als profes. I ara no ho farà el PSC, que no ho farà. Que els estem demanant al PSC que faci coses que no van fer els altres. Distopia total, no? Distopia. El PSC que faci el que vulgui, cony, que per això tenen el seu dret, i per això han guanyat les eleccions. Jo no li puc retreure res a ells, no els hi puc retreure res. Per tant, podeu enfadar-vos tant com vulgueu amb l'illa, però la culpa no és de l'illa. Que estigui governant, la culpa no és de l'illa. La culpa és dels altres, Enfoquem les coses com toquen, no? Bueno, doncs això, val? No sé, estic aquí parlant una miqueta... fort segur, però estic barrejant idees tot el que em va venint, val? Tot el que em va venint. Saps per què parlo fort? Mira, jo t'ho explico. Perquè jo, que n'he conegut molts, no sóc un revolucionari amb sang d'orxata. No tinc orxata a les venes, tinc sang. Veus? La revolució es fa amb ganes, amb ganes. Perquè la gent que diu, no, és que hem de fer la revolució, molt bé, aixeca't del sofà, no, que avui tinc d'allò. Així. N'he conegut els últims anys així. Bueno, llavors, una cosa molt important és, ara torno al que us volia dir al principi, tot això era per relligar-ho amb el que ha dit ells. Per tant, imagineu-vos, ja he fet mitja conferència o 3/4 amb el que volia dir ell, no? Hem de poder dir, i en aquest poble no som capaços de dir-ho, que el català no és l'únic element d'identitat nacional, per tant, hi pot haver gent que se senti i sigui catalana i no parli català, això hi pot ser, però hem de dir que parlar català és molt important per ser part del poble català, hem de fer equilibris, no? I us poso un exemple, a Banyoles, imagineu-vos, un senyor de Gàmbia, a Banyoles hi ha gambians, no? I evidentment els catalanoparlants de Banyoles fan el mateix que els catalanoparlants de l'Hospitalet, què és? Canviar de llengua perquè és el nostre principal tret d'identitat nacional. Llavors, li parla en castellà aquest senyor gambià. Li parla en castellà i dius, ei, jo ja tinc prou feina, si tots em parlen castellà, parlo castellà. Però el seu fill va a l'escola catalana i el seu fill parla català amb els altres companys catalanoparlants a la plaça. Perquè hi ha nens gambians, i d'altres llocs que parlen català a Banyoles. I aquest senyor està molt content que el seu fill sigui català. Ell està content, li agrada que el seu fill parli català. Jo qui soc? Jo no soc l'Ayatollah Khamenei ni Khomeini per dir que aquest senyor no és català. Jo qui soc per dir que aquest senyor no és català? Jo qui soc? Ell té una catalanitat aspiracional reflectida en el seu fill. No parla català, però per mi aquest senyor és català. Ara. No és català tothom qui viu i treballa a Catalunya. Això hem de ser capaços de dir-ho. És a dir, en aquest país, que ja sabeu que diem coses rares, no? Independentisme no nacionalista, bueno, en aquest país estem dient, atenció, que el senyor de Vox, que a mi m'afusellaria per fer xerrades en favor del català, és català? Això en quin altre país del món ho heu sentit dir? Aquesta, perdó, llenguatge molt juvenil, perquè jo tracto amb joves, aquesta fricada, a on l'heu sentit dir? Jo no l'he sentit enlloc més. Per tant, fixeu-vos, aquest és un país que ven per les cantonades la droga del pensament fràgil, tot fragilitat. Ai, el nostre mal no vol soroll, ai, no diguem això que s'enfadaran. Però com vols alliberar-te si surts amb por? Sortim al camp de futbol amb por. Si jo fos espanyol, el primer que faria és petar-me de riure veient les nostres actituds. És que no podem. Per tant, hem de projectar valors forts, oberts però forts. Per tant, hem de canviar discursos, perquè fixeu-vos,
Jo sempre ho dic. Sabeu per què no hi ha hagut política lingüística els últims anys? Jo us ho explico. És molt fàcil, d'entendre, és molt fàcil. Perquè formalment hi havia partits independentistes al govern de Catalunya, però qui controlava el relat era Ciutadans. Ells controlaven el relat. I els partits independentistes deien, no, la immersió està molt bé. No hi havia immersió, és igual, però bueno, ells feien veure que sí. La immersió està molt bé perquè els nens aprenen castellà a l'escola. Escolta'm, si aquest és l'argument, per què no parlem tots castellà i ja està? No? Si l'argument ja és a la contra i a la defensiva, per què? No tenim cap argument més per defensar que el català ha de ser la llengua vehicular a l'escola catalana? No hi ha cap més argument? Doncs ei, com que tu ja vas a la defensiva, això us n'heu adonat, no? Nosaltres ens han anat colant al racó, estem allà a aquell racó i estem esperant ja la destralada final de l'espanyolisme. No? L'espanyolisme, entenem l'espanyolisme com una ideologia fortament supremacista que et ve a dir que tu ets un parlant d'una llengua inferior. Per això t'ho diuen cada dia, no? Va veure l'altre dia Ayuso, no? Si es parla català, si la llengua catalana contamina les meves oïdes, jo agafaré la conferència de presidents i me n'aniré. Si això no és imperialisme, supremacisme i tot el que vulgueu, jo ja no sé què és, no? Estem allà al racó. No hi ha discurs. Si no hi ha discurs, no hi ha política lingüística. Per tant, hem de controlar el discurs, i el discurs només es controla sortint a guanyar, amb discursos forts. Per tant, cap dels discursos que ens han venut els últims 10-15 anys no serveix, no serveixen. Val? Els mecanismes de seducció col·lectiva, us heu adonat que són iguals que els mecanismes de seducció individual? Si vosaltres coneixeu una persona, fixeu-vos, que sempre tothom li fa tot, que és la víctima, que, oh, quin mal rotllo i tal, us ha passat que dius, això és una persona tòxica. Heu conegut mai alguna persona tòxica? Que tots són problemes, que sempre tothom li fa el mal, tal. Que dius, ei, jo m'he d'allunyar d'aquesta persona. Oi que us ha passat? No puc anar-hi amb aquesta persona. No, fora, ben lluny de mi, quin mal rotllo, no? Nosaltres, analitzeu, no ho dic per provocar, analitzeu avui quan arribeu a casa, tenim un puntet una mica tòxic com a col·lectivitat. Tothom ens ho fa tot d'allò, mai no fem cap problema, la culpa sempre és dels altres, val? Això qui voleu que tregui? Això és l'exemple que us he posat abans de l'immigrant ucraïnès. A qui voleu atreure així? Amb aquestes actituds de perdedors i fràgils? Oi que no? Doncs, bueno, canviem. Val? Tot això, ja els he dit els dels partits polítics, però evidentment els he dit per aquí i els hi surt per aquí, lògicament. Val? O no. Val? Hem de descodificar el que se'ns diu. Vosaltres descodifiqueu el que us diuen els polítics quan es parlen o no? Sempre envien missatges entre línies, els polítics, Descodifiqueu. Sí? Per exemple, el concepte aquell famós, no? De l'eixamplament. Us sona l'eixamplament? L'eixamplament del que vulgueu. I vosaltres, punyeters, esteu pensant en un partit polític, però és mentida. Per això ho han fet tots. Ho han fet tots. No sigueu sectaris. Jo no soc de cap partit. No sigueu sectaris. No ho va fer només un partit, ho van fer tots. Quan van dir eixamplament, descodifiqueu, descodifiqueu. El que us deien és... Com et dius? Toni! Mira, Toni, jo ja sé que tu ets un votant fidel nostre. Ets un votant fidel. Tu ens votaràs tant sí com no. Ets un vot captiu. Sabem que ets un xiplet. Pensaven ells, no jo, Ei! Però tu, Toni, tens drets. Tens drets. I per tant, els teus drets són les obligacions d'aquell allà. Sí o no? Si tu tens drets vol dir que aquell té obligacions. Però és que jo vull que aquell em voti. Aquell m'ha de votar. Però clar, jo no puc aspirar al seu vot si li dic, ei, que tu tens obligacions lingüístiques perquè el Toni té drets. Eixamplar és això. Per tant, eixamplar vol dir, ei, Toni, i tu, durant 10 anys, aquí no farem política lingüística. No en farem. Quina política lingüística hi va haver durant el procés? Algú m'ho sap explicar? Oi que no n'hi va haver en general? No n'hi va haver, no? Algun ajuntament, no dic que no. No n'hi va haver. Eixamplament vol dir això. Els teus drets estan en sostén. Quin va ser el resultat d'aquesta política desempoderada i de fucking losers? Quin va ser el resultat? 45% igual de vots. No es va passar el 70%. No es va passar el 60%. Si haguessin passat el 60-70%, jo us ho compro, a uns clubs. Però sabia que no passaria. Jo mai vaig comprar aquest discurs. Ara, evidentment, a les manifestacions, davant de la pancarta, amb el lliri més gros, i era jo.
Sí, ho confesso. Jo hi era amb el lliri més gros de tots. Però aquest discurs jo no el vaig comprar mai. Això de no hem de tenir en compte el català per arribar a més gent. I això no ho he comprat mai. Per tant, eixamplament vol dir això. Jo el que us recomano, tot pels joves, res per nosaltres. El futur són els nostres fills. Jo no sóc el futur del català. La qual cosa no vol dir que jo no tingui un paper en el futur del català. Però si els meus fills, que tenen 4 i 6 anys, no transmeten el català s'ha acabat. Per tant, TV3, l'audiovisual, tot això, l'eina del dimoni, és aquí on hem d'invertir, No Ricard Ostrell, el col·lapse del dissabte. Això no, això és per boomers, això res. Ei, tot per la gent jove, sí? Tot per la gent jove, ells són el futur del català. Els hem de cuidar. Els hem de cuidar a casa, també. No sé si us heu trobat ara gent molt catalanista que et diuen és que el meu fill parla castellà amb la seva germana. I dius, bueno, col·lega, alguna cosa potser has fet malament tu, Sí, hi ha condicionants externs, i estic d'acord, hi ha la mobilitat, però, col·lega, alguna cosa has fet malament tu. I us poso un exemple. Fa 5 mesos vaig fer una xerrada en un poble petit del Baix Llobregat, 4.000 habitants. I un dels organitzadors em va dir, perquè jo ja li dic al meu fill, tu t'has fet de la colla dels renegats. Fill de 8 anys, pobrissó, Pobre tio, joder. Perdó, fotre. 8 anys. I vaig dir, però per què li dius això? Perquè, evidentment, allà en aquell poble, com aquí, els nens catalanoparlants es parlen en castellà, no? I li vaig dir, bueno, però, i tu fas immersió? Atenció, la pregunta que li vaig dir, i tu fas immersió? I em va dir, què vols dir? Em va posar a la defensiva, no? Que, evidentment, ja ho sabeu, la immersió, al col·le només, A casa no hi ha d'haver immersió. A la principal unitat cel·lular familiar no n'hi ha d'haver d'immersió. Per exemple, quan tu vas al cotxe només sona música en català o ràdios en bilingüe catanyol però sobretot en català, ja sap que no n'hi ha ràdios només en català, això no existeix, és un animal mitològic, però bueno. No. Quan tu poses dibuixos als teus fills, només són en català els dibuixos? Home, no, si no els agrada el que fan al Super 3, doncs no. Doncs ja està, ja ho tens. Perquè representacionalment el teu fill pensa que el castellà és la llengua important. Perquè si ni a casa el català és la llengua important per les coses importants, que és no per escoltar els teus rotllos de capellans, sinó per consumir audiovisual o sentir coses, ja ho tens perquè el teu fill parla castellà. Per tant, jo apel·lo també a la responsabilitat dels pares i d'allò. El primer cop, no sé si us sona, fa 5 anys, que es va doblar una pel·lícula a les plataformes, us sona, no? Les plataformes Prime Video, Netflix, tot això, que es va doblar una pel·li en català, que em sembla que era de Netflix i es deia El senyor Mitchell i les màquines, jo, que em pensava que no ho veuria mai, em vaig llançar en planxa al passadís de casa meva dient, sí, bé, una pel·li. Ara en tenim aproximadament 1.700 pel·lis a totes les plataformes, indexades, de misteri, de thrillers, de comèdia, de drama, de no sé què. Què faig jo amb el meu fill? El deixo autodeterminar. Evidentment el meu fill ha de fer el que vulgui. Li ofereixo 10 pel·lis perquè ell tingui sensació de llibertat. Però curiosament les 10 pel·lis són en català. Ara, això m'exigeix, atenció, atenció, superpatriots, atenció, 5 minuts de buscar pel·lis en 5 minuts. Després d'una pel·li en vindrà una altra, Estaré fent política 5 minuts d'aquest país. Pregunto. No tinc cap dubte que hi ha gent que ho fa, no en tinc cap dubte. Però no tinc cap dubte que hi ha gent que no ho fa. L'altre dia parlava amb un d'allò i diu, hòstia, és que només un 18% de la gent té el mòbil configurat en català. Si no teniu el mòbil configurat al català, esteu enviant un missatge transoceànic en el senyor aquell que és a Nova York acaronant un gatet, dient-li, aquí no hi ha un mercat, el català no serveix per res. És això, el que estem fent. Jo n'he vist molts de mòbils configurats en català, quan prenc coses després de les meves xerrades, en castellà, perdó, quan prenc coses després de les meves xerrades. Què penso? El que us he dit abans, amb aquest material humà no ens en podem sortir. Per tant, el consum és molt més important que la poesia verdegariana. Sabeu per què aquest país desapareixerà? Perquè aquest és un país pluralista i verdegarià, que fa poesia. No serveix per res la poesia, no serveix per res l'esteladitis.
estic cansat d'esteladitis, que és molt més útil que us poseu el mòbil en català, que una llengua és un mercat, una llengua no és un sentiment en un món globalitzat. Si doblen una pel·li els de Prime Video, ho estan fent, ells, amb els seus calés, no els de la Gene, si ells doblen una pel·li i posen 30.000 euros per doblar una pel·li en català, per la llei de l'audiovisual, si vosaltres no la consumiu, esteu enviant el missatge de el català no serveix per res. Sabeu què faran? Llavors, Prime Video diran, el senyor Gatet dirà, mira, ja no doblem més pel·lis, que digui el que vull dir de l'audiovisual, no doblem més pel·lis al català. Sabeu què farà l'homo catalànicus i la dona catalànica? Que no han consumit en sa punyetera vida la pel·li en català que ara s'ha de fer? Som així, Sabeu per què ho sé, que som així? Perquè jo també soc català. Doncs, llavors l'homo catalànicus i la dona catalànica diran, el món està contra nostre, sortirà a manifestar-se. Quan era el moment de fer la feina, no l'hauran fet. Oi que som així? Us n'adoneu o no? Som així? El poble català és així. Doncs això. Per tant, és molt més útil. Si em dieu, quin acte patriòtic puc fer aquesta nit? Mira, jo us dic un acte patriòtic, Oblideu-vos de talars i rotllos. Aquesta nit us poseu, agafeu unes crispetes, us poseu amb la vostra parella, si en teniu, i si no, amb el gatet, és igual, no hi ha problema. A mirar una pel·li o una sèrie doblada en català i estareu enviant un missatge potentíssim a nivell de consum. Estareu enviant un missatge potentíssim. El millor missatge que podeu enviar és consumir en català. Val? Sí? Bueno, llavors, no sé com anem de temps. La Glòria. Ens ho dirà. Val. Em dono 10 minuts i comencem el debat. Val? Dono 10 minuts. No ho sé. Per tant, 10 minuts i fem debat. Per reflexionar. No, 10 minuts i jo acabo de fotre el rotllo i després parlem. Després parles tu. Val. Llavors, abans us parlava una miqueta de marcs mentals. El marc mental ho és tot. El marc mental ho és tot. Si falla el marc mental, no pot haver-hi res. Poso un exemple. Jo cada estiu m'agrada molt anar a Navarra. Us sona Navarra? Navarra. El lloc que estava pitjor en el seu moment d'Euskal Herria. Estaven malament, fotuts. Navarra està dividida en 3 zones. Zona bascòfona. Zona bascòfona no vol dir que es parli euskera. Zona bascòfona vol dir que es parlava euskera potser fa 100 anys. Perquè com que hi ha zones de Navarra on no es parla euskera des de fa 1000 anys, zona bascòfona vol dir que fa 100 anys no es parlava euskera. Algú. Per exemple, el Sasso, us sona el Sasso? Que és allà on va haver-hi problemes de la Guàrdia Civil. Allà l'euskera va desaparèixer als anys 60. Va desaparèixer? Fora. 0 parlants d'euskera. Avui dia tenen uns 7,5 parlants d'euskera a casa. Bueno, sí, són 50 anys, però vosaltres sabeu el que costa reviscolar una llengua? Costa moltíssim, no? 7,5. Los vascos hacen cosas, que deia Rajoy. Ah, no, eren els catalans. Bueno, però les fan ells. Val? Doncs, a la zona bascòfona, l'euskera és oficial, tu pots estudiar en euskera a l'escola pública, no hi ha problema. A la zona mixta, mixta vol dir Irunya, Pamplona, allà pots estudiar euskera a l'escola pública. Fins fa 5 anys, ara ha canviat, fins fa 5 anys a la zona no bascòfona vol dir que es parlava basc en temps remots, tu no podies estudiar euskera a la zona, no es podia. I en un lloc, no sé si us sona un poble que es diu Tudela, Tudela encara a dia d'avui té, atenció, un 5% de vot abertzale, que vol dir que l'Hospitalet és la meca de l'independentisme comparat amb Tudela. 5%, 5%. Allà a Tudela, fa 30 anys, va haver-hi famílies que van dir no ens deixem estudiar en euskera, no tenim escola en euskera. Ens fem la nostra escola. Si no t'ho fan, t'ho fas. Això és la mentalitat correcta, no? Si l'escola pública del teu fill no fa català, doncs et fas la teva escola amb altres famílies, col·lega, no? És així, tan fàcil com això. Si a Castelló d'Empúries obre una escola de natura, tu has de poder obrir una escola immersiva, ja està. Doncs, tota la gent del País Basc els va ajudar a finançar la Ikastola, tothom. Van fer concerts, no sé què, ajudar, pim-pam-pam. Tenen una escola, una Ikastola a Tudela. Tudela té un 1% de parlants habituals d'euskera, un 1%. Per tant, Alacant és la meca dels catalanoparlants comparat amb Tudela, Alacant ciutat. Alacant ciutat ja sabeu que té un 5%, entre un 3 i un 5%, no? Allà un 1%, se la van fer.
fixeu-vos, allò que us dic de marcs mentals, si jo ara us dic a vosaltres, per què no ajudem a la gent d'Oriola que volen estudiar en català una bressola? Una bressola, com en vulgueu dir, una escola immersiva. La meitat de la gent el primer que em dirà és, on és Oriola? Molta gent no té clars els límits del nostre país, Em sabríeu dir a quina comarca és Crevillent? Forma part del nostre país. On és Crevillent? Marina Baixa. Marina Baixa no. Qui em sap dir on és Crevillent? És Alacant, no? Sí, Alacant. És un poble del vostre país de 30.000 habitants. On és Crevillent? Ningú? Val. Baix Vinalopó, a tocar d'Elx. És el poble més al sud hi ha Guardamar, però Guardamar ja està molt fotut, però a Crevillent encara hi ha un 70% de la gent que parla català habitualment. És a 10 quilòmetres d'Elx. Per tant, Guardamar és més al sud, però el poble on es parla català o valencià al sud és Crevillent. És un poble del nostre país. Si fins i tot el Josep Pla, que era un franquista, deia el meu país és on dic bon dia i em diuen bon dia, deu ser que és del nostre país, no? Doncs si us dic, obrim una escola immersiva, primer em diran, on és Oriol? Segon, el País Valencià està perdut. Tercer, què hem d'anar a fer al País Valencià? Bé, doncs ja ho teniu. Aquí teniu la resposta perquè el català recula. A tot arreu. Ja està. Va de marcs mentals. Per tant, allà, a Euskal Herria, que tenen molts defectes, que no és un model de tot, uns s'ajuden amb els altres i mai no veuen que cap lloc on es pugui parlar euskera mai no el veuen com a secundari. Mai! Mai no el veuen com a secundari. Nosaltres sí. Però jo us dic, si el País Valencià cau, Catalunya cau. I si Catalunya cau, Andorra cau encara que sigui un estat. No ho tenim clar, el tema de comunitat lingüística i marcs mentals. Per tant, quantes vegades, us faig aquesta reflexió, quantes vegades no havíeu sentit dir, però jo l'he sentit moltes vegades, el País Valencià està perdut, tots voten al PP, tots no sé què. Així de vegades, I jo el 2011, jo no hi havia baixat gairebé mai al País Valencià, havia anat a València i tal. Baixo a Xàtiva, un amic meu em diu, tio, ¿per qué no te pases a Xàtiva este estiu, tio, joder? I jo, vinga, va, baixo. Xàtiva, 30.000 habitants, 85% de catalanoparlants, 85%. Molts més, No hi ha cap poble de Catalunya de 30.000 habitants que es parli un 85% de català. Vaig dir, ostres, aquí hi ha alguna cosa que em falla, no? Del relat oficial amb la realitat. Aquí alguna cosa falla. Doncs, quantes vegades no heu sentit dir és que València està perduda, els catalanoparlants es parlen en castellà? Oi que sí? Que ho havíeu sentit dir? Què està passant ara a Catalunya? Està passant ara aquí el que passava al País Valencià fa 20 anys. No heu adonat? Que estem en un procés accelerat de valencianització, sense majoria política, catalanoparlants parlant castellà entre ells, no sé què, no sé quantos... Val? Per tant, o ens en sortim tots o no. Marc mental, va de marc mental. No canviar de llengua, va de marc mental també, va de marc mental. Bueno, i l'últim que us volia dir és l'únic que podeu fer vosaltres pel català, l'únic, és millorar la situació del català sense dormir de nòvia. Bueno, és la vostra tasca encomanada. Perquè de Castellbisbal no us preocupeu, és que som uns salvapàtries, els catalans. Som uns salvapàtries. Jo, la situació del català... Ei, oi que tu vius a Sant Sadurní? Oi que és on tu pots actuar? Actua a Sant Sadurní. De Castellbisbal me n'ocupo jo. Ja me n'ocupo jo. Jo vaig a la piscina de Castellbisbal quan els meus fills els hi fan les classes en castellà a la piscina municipal, incomplint el reglament d'usos lingüístics municipals. Jo me'n vaig a parlar amb la regidora d'Esports, i li dic, que això ho he de fer en català, li porto la llei, estic una hora i mitja reunida amb ella. Després ella diu, ui, que ha vingut el papa del Jan a dir que ho hem de fer en català. Els monitors em miren a mi amb mala cara. És igual. Hem d'assumir el conflicte, Ei, hi ha conflicte. Manem? Digues? Dic, els nens els ofeguen. Exacte. Immersió, no? Immersió. Doncs, ei, hem d'assumir el conflicte. Fixeu-vos, nosaltres sempre ens han venut que no hi ha conflicte. Va sortir publicat fa 3 mesos, i això és oficial, que el primer motiu de discriminació en aquest país és la discriminació lingüística i no estem parlant del Swahili. Per tant, el primer motiu de discriminació a Catalunya és la discriminació als catalanoparlants. Hi ha un conflicte lingüístic de nassos. Si no reaccionem, acabem a la reserva índia. Us ho dic així de clar. Us acabaran pagant per parlar català. I potser vosaltres no hi sereu, però pagaran els vostres fills i els vostres nets. Hem d'assumir el conflicte. Conflicte davant la gent, clar, que us han muntat la por,
Els catalans tenen una por antropològica al conflicte, no? La gent s'imagina basoques, karate, cops de puny, no parlo d'això. Assumir el conflicte és anar-te'n tu a parlar amb l'alcalde si cal i dir estàs incomplint el reglament d'usos lingüístics. Assumir el conflicte vol dir si al gimnàs municipal no es fan les coses en català, 5 persones d'aquí, una pancarta cada divendres, aquest ajuntament discrimina el català. Jo no sé com està, Sant Sadurní, parlo en general. Assumir el conflicte vol dir això, donar la cara en situacions conflictives, no amagar-te. Fa un any, a una senyora amb càncer, repeteixo, perquè no ho heu entès, a una senyora amb càncer a l'Hospital de Can Ruti de Badalona la van fer fora per parlar català. La metgessa sabia que tenia càncer i li va dir, si em parles català, surt i ja t'atendrà algú altre. Jo em vaig fer un article per octubre que es deia Can Ruti, la manca de dignitat col·lectiva. Vam ser incapaços de reunir 50 persones de Can Ruti, 50, per exigir a la gerència de l'hospital que sortís i demanés disculpes i que fes el que hagués de fer amb la metgessa. 50 persones. Una nació és això? Això és una nació? O és una col·lectivitat de persones que diuen que són una nació i són uns fricandons acabats? Ei, vam ser incapaços de moure 50 persones. Ara us posaré un exemple. L'any 1960, aproximadament, a una senyora negra, a Alabama, li van dir, tu no seuràs aquí perquè ets negre. Tu no seuràs aquí. La seva col·lectivitat, no sé si dir-ne nació és igual, però es van comportar com una nació, van dir, ah sí, aquesta companyia d'autobusos fa això amb la nostra companya, a partir d'ara ja no agafarem la companyia d'autobusos aquestes. I els negres s'anaven a la feina o a peu, 2 hores caminar per anar, 2 hores per tornar, a part de la jornada laboral, o en bici, mitja hora anar, mitja hora tornar. 3 mesos després, la companyia d'autobusos va fer un comunicat demanant perdó a la comunitat negra d'Alabama. La comunitat negra d'Alabama no va cedir i 5 mesos després, això ho podem buscar a la Viquipèdia, no m'ho invento, la companyia de blancs, d'autobusos blancs, va tancar, va xapar. Perquè els negres es van solidaritzar amb aquella senyora que es deia Rosa Parks. Van tancar. La situació dels catalanoparlants a Catalunya no és encara la dels negres d'Alabama als anys 60. Allà anaven, fotien un tret la policia i ja està. No és aquesta, però el fet concret de dir-li a algú no et penso atendre encara que tinguis càncer per parlar català és igual o més greu que dir-li a algú no seuràs aquí perquè és negre. Per tant, la meva pregunta, i acabo ja, és, el dia de demà, quan el cap de Sant Sadurní d'Anoia, això és l'únic que m'interessa de la conferència que hem fet avui, l'únic que m'interessa, quan el dia de demà alguna persona de la vostra comunitat, no diré nació perquè nació són paraules majors, són paraules que ja no sé si podem aspirar, quan algú de la vostra comunitat li diguin no et penso atendre per parlar català, què passarà a Sant Sadurní? Penseu. Què passarà? Si no passa res, estem enviant un missatge fortíssim als agressors de ens podeu violentar i violar lingüísticament cada dia que vulgueu, que aquí no passa res, amb el nostre consentiment. Per tant, això és el que m'interessa, no m'interessen rotllos de Catalunya, no. Què passarà el dia de demà? Perquè això passarà a Sant Sadurní, i ho sabeu, perquè està passant a tot arreu i potser ja ha passat. Quan torni a passar, si ja ha passat, què fareu? Ens comportarem com una nació, amb dignitat, de manera defensiva, assertivitat o no. Em vaig reunir jo amb la gerència Can Ruti, que jo pensava, jo per què m'he de reunir en un hospital? Si jo soc d'educació, per què hi he d'anar jo? Qui més hi ha per anar-hi? I vaig mirar la tropa i no hi havia ningú. Vaig acabar amb la gerència Can Ruti. I vaig dir, però vosaltres teniu protocols? Protocols vol dir, ei, si tu no entens el català, envia-la en una altra metgessa perquè la puguin entendre en català. I em va dir, no tenim protocols. I la presidenta de Plataforma per la Llengua, la Ruth Carandell, va dir, hem vingut a parlar d'això, però és que avui he entrat a Can Ruti i el senyor del taulell, imagineu-vos, jo li he parlat en català i m'ha respost en castellà. Imagineu-vos com estan a Can Ruti. Ni el senyor del taulell respon en català. Per tant, jo us convido a reflexionar, he estat una mica caòtic, però és igual, us convido a reflexionar sobre totes aquestes coses, perquè el futur del català va de totes aquestes coses concretes. Va de si el vostre fill a l'escola li fan les classes en castellà i si teniu els nassos d'anar a parlar amb el director o calleu, que és el que sol fer l'homo catalànicus de la dona catalànica. Va d'això, de conflicte. Va de conflicte. Si no assumim el conflicte, ja us ho dic ara, som un holograma cadavèric. Val?